Soc Núria Portillo Poblador, professora i investigadora de la Universitat Politècnica de València i represente la Càtedra Dades Obertes Catedrades, primera càtedra finançada per associacions ciutadanes. En concret, Mesura, que té com a missió l'obtenció i l'ús de dades al servei d'iniciatives de transformació social per a millorar la vida de les persones, i ACICOM, Associació de Ciutadania i Comunicació, que defensa els drets de la ciutadania relacionats amb la informació i la comunicació, com el dret d'accés a la informació pública o el dret a saber. Agrair a ACICOM l'oportunitat de participar en el Dia del Dret a Saber en el projecte Clara i Transparent, impulsat per l'Ajuntament de València. L'objectiu principal de Catedrades és fomentar l'ús de dades d'administracions públiques, empreses i organitzacions per a una transformació social real, per contribuir al bé comú. De segur que has escoltat moltes vegades que les dades són el petroli del segle XXI. A mi m'agrada més comparar-les amb les energies renovables, per dos motius. Són el present i el futur si volem un món més sostenible i amable i encara no estan democratitzades per a totes les persones. A les dades les passa el mateix. Són el present i el futur si volem fer transformacions reals del nostre entorn i no totes les persones saben ni poden fer-ús d'elles. On estan les dades? La resposta més habitual tindria que ser en obert, als portals de dades obertes o altres repositoris amb finalitat similar. Si fos així, sols caldria reutilitzar-les, però de vegades no estan disponibles i és necessari treure-les dels sistemes d'informació i tindre com a organització la responsabilitat, la voluntat i la valentia de publicar-les en obert. En altres ocasions estan disponibles, però nadant en un món d'informació on resulta molt complicat trobar-les. Més vegades de les que caldria esperar, qui produeix les dades no és conscient de que les té, de que són molt valuoses i útils per a la seva pròpia organització i també per a altres administracions, empreses, organitzacions, així com per a la ciutadania organitzada o no. Què podem fer si necessiten dades i no estan en obert, o estan resumides o no està el seu històric? Pues el que hem de fer és demanar-les fent servir la normativa vinculada a la reutilització de la informació del sector públic i la normativa vinculada al dret d'accés a la informació pública. Si les dades no estan en obert, el dret d'accés a la informació pública ens ajuda a obtenir-les. Si les dades estan en obert, poden garantir la transparència de qui les publica. Malgrat que generar dades és un procés laboriós, quan ens enfrontem a una problemàtica en la que no hi ha dades, les dades que hi ha no estan completes o són poc fiables i resulta necessari contrastar-les, no hi ha més que prendre la decisió de generar-les. Quan la ciutadania genera les seues pròpies dades, els resultats són dades generades per la ciutadania. En qualsevol cas, les dades no són més que l'inici d'un procés que ha d'acabar provocant canvi real en la societat. Si tinc dades, s'organitze, neteja, analitze, de manera que el resultat és informació valuosa que permetrà prendre decisions i també tindre més coneixement al voltant de la situació o context en el que les dades se mesuraren. Encara es queda un passet més. Les decisions que prengam han d'afavorir un canvi real en la societat que contribuïsca al bé comú, millore la vida de les persones i del planeta i es permeta arribar més enllà del coneixement, la saviesa. Com de vegades dic a l'alumnat de Ciència de Dades, triareu dades i vos ha tocat canviar la societat. Per a concloure, posar de manifest que la societat actual en la que proliferen discursos que van en contra de les petjades de les dades és cada vegada més necessari que les persones, personal, professionalment o com a ciutadania crítica i responsable, puguen prendre decisions, entenguen el món que ens envolta i les seues connexions per a proposar, explorar i dur a terme canvis sistèmics de la societat en la complicitat de les dades. Altre món és possible. Fem-ho real.